Me'n recordo quan et van donar el premi a Jove Empresari, que t'acompanyava un pilot de gent. Jo estava entre el públic, diuen el teu nom i tots van esclatar d'alegria. Com pot ser jefe i amic a la vegada? Jo vaig començar treballant amb amics, però a vegades té una derivada amb el temps. Les expectatives canvien, la gent evoluciona, jo també, i això m'ha generat algun cop alguna situació difícil. És més fàcil fer pinya, sorprenentment, quan hi ha dificultats. Ostres, algú tan simple com haver d'acomiadar amb un amic és molt dur. Llavors vaig pensar, ostres, m'agradaria no tenir tot aquest origen, ja ho he viscut i m'he quedat amb coses meravelloses. A Oi m'ha passat al revés. He acabat fent amics amb gent que no coneixia, o sigui, he sigut al revés. Perquè si tu crees una amistat arrel d'un projecte, d'alguna forma el projecte ha sigut el motor de l'amistat. No l'amistat, el motor del projecte. I això ho canvia tot. Molt bé, molt interessant, perquè jo moltes vegades tinc dilemes amb això, amb l'equip que acabes contactant, tens molt bona relació i dius, hòstia, fins a quin punt, jo què sé, me n'he d'anar a festa amb ells, o me n'he d'anar a sopar, o me n'he d'anar de càmping. Al final s'acaben convertint quasi en amics o enemics.